queremos hacer un discurso más estrictamente activista. Es el trabajo que están haciendo como actrices y con sus personajes. Así que, por favor, vamos a retomar el ensayo. Són han anat a parar, llavors, els diners. El país és ric, per què les caixes de l'Estat estan buides? Que no paren de veure i de follar, de dia i de nit, als despatxos dels ministeris. Per això estan buides les caixes. Vale, però, ja està. Vale, parecís amateurs. No sé què està passant. No m'entendeu quan hablo. Mira, no et poses xulo. No te pongas xulo tu. Si volem dir les coses pel seu nom, hem de començar a parlar clar. Si jo vaig a un banc i els demano un crèdit, me'l donaran? No. Mira, llegamos a la conclusión de que esto era un robo orquestado y es lo que estamos mostrando ahí. I saps per què no me'l donaran? Perquè diran avals, nòmines, coses. Podem parlar del fet que els governs no estan protegint els ciutadans. No, no, els governs protegeixen les empreses. Exacte. Mare de l'economia. De com l'economia està per sobre dels estats. Tenim els coproductors que se nos echan encima. Tenim poc temps i vamos a perder tot un ensayo per esa mierda. En realitat, lliure comerç de què? De codícia, tio. Saps et dir el que estem? Estem en una punyetera dictadura econòmica, això és el que estem. És com... Ah, tinc ràbia, vull dir-ho, vull... Hòstia, el puto diner de merda, cony! Si hemos hecho un trabajo de mesa de 2 meses, queda 1 mes para estrenar. ¿Qué vamos a decir? Vale. ¿De qué vamos a hablar? Si aquí tú no tiras del carro con nosotros, el carro se hunde. Ya no quiero ver un puto vídeo más de YouTube, ni leer un libro, ni ver un artículo, ni no, nada, no puedo más. Yo mañana no voy a venir. Así, tal cual. Mañana no vengo, me quedo en mi casa. Y hasta aquí he llegado, ya está. No, tú dime, el dinero no da la felicidad, el dinero... Pero dame, ¿no?